saben que el origen, la producción, la seña de identidad de un producto alimentario es uno de los factores diferenciales que afortunadamente cada vez es más apreciado por el conjunto de los consumidores. Per exemple, en el disseny de la nova política agrària comuna. Bàsicament per donar valor a aquestes marques de qualitat agroalimentàries, per potenciar també el lligam entre el desenvolupament rural de les regions europees i el valor que porta disposar de productes locals en la sostenibilitat del medi, que per nosaltres també és important i de primer ordre. També tenim les produccions de qualitat lligades al territori, i això és clau, si em permeteu, per nosaltres és molt clau, perquè tot plegat no serviria de res si darrere no hi hagués, diguéssim, el fet de voler contribuir al desenvolupament rural. Per nosaltres l'alimentació és clau, però també ho és la cohesió del territori. Hasta aquí la jornada y gracias a todos.